Querol Club de l'Oficina, des del 1961, al teu servei. A pocs dies perquè Tortosa s'endinsi l'esplendor del segle XVI, l'Ajuntament ha presentat noves mesures per fer de la Festa del Renaixement un espai més segur i inclusiu. D'una banda, l'alcalde de Tortosa, Jordi Jordan, ha confirmat un dispositiu especial de seguretat, així com la posada en marxa d'un punt lila a les avançades de Sant Joan. Des de l'Ajuntament estem treballant per a que la Festa del Renaixement sigui una festa segura i, per tant, en aquest sentit, hem organitzat un dispositiu especial per garantir la seguretat durant la festa en una coordinació entre la policia local, els Mossos d'Esquadra i la Protecció Civil. En aquest sentit, ampliarem la presència d'efectius al carrer i, evidentment, pues, serà, com és habitual, un dispositiu per a que la Festa del Renaixement transcorrigui en tota la normalitat, perquè volem que Tortosa i la festa sigui segura. Pel que fa als serveis, s'habilitarà un nou espai per a autocaravanes, ubicat al darrere del pavelló firal de Remolins, amb capacitat per a 65 vehicles. Jordan assegura que és una bona forma de potenciar l'arribada de turisme a la ciutat. Sinó que ja s'ha quedat de manera, diguéssim, habitual, que va en augment i que, a més, entenem, no?, que en esta aposta específica que fem ajudarà també a desestacionalitzar el turisme a casa nostra, perquè al final tota la gent del món de les autocaravanes se fan recomanacions, se parlen. Referent a la inclusivitat, ja s'havien anunciat mesures com pictogrames en els programes o la fila zero en l'acte inaugural per a diferents col·lectius. Una altra novetat és un espai de silenci en la desfilada del diumenge. Ho explica el regidor de la Festa del Renaixement, Víctor Grau. El diumenge, a la desfilada, al parc, especialment al passadís lateral que dona accés a l'Avinguda Generalitat pel carrer Rosselló, el que hem fet és establir, per a demanda social, el que seria una zona zero soroll. És a dir, els col·lectius que tenen necessitats de gaudir dels espectacles amb zero soroll, el que hem fet és adaptar aquest espectacle o aquesta desfilada per tal de atorgar-los un lloc, un espai en el qual puguen gaudir del que seria tots els elements d'imatgeria que formen part de la desfilada. La venda d'entrades per als diferents espectacles es pot fer als diferents punts de venda habilitats o al web de la festa.